Hola, molt bon dia a totes. Soc l'Ami, regidora d'Igualtat i de Justícia Social, per una banda, i per l'altra porto cooperació, en aquest cas, per l'Ajuntament de Girona i per Guanyem Girona específicament. Avui us vinc a compartir aquí la feina feta durant aquests 2 anys de mandat. I començarem amb matèries d'igualtat, especialment en el que és les persones sense sostre. En aquest sentit, el que hem fet és ampliar el pla fred, que hem passat dels 4 mesos inicialment, quan vam entrar en el govern, l'hem ampliat a 6 mesos. Això per una banda, i per una altra banda hem impulsat el Pla Calor, que és un servei que no havia tingut mai lloc. Llavors, bueno, nosaltres hem cregut que amb totes les temperatures, o sigui, que durant l'estiu patim, doncs, bueno, era necessari un servei on les persones es puguin refugiar durant l'estiu. Llavors, una altra dels abordatges que hem entomat és el pla de millora de la SOPA, que tots nosaltres ja sabem que és el dispositiu per les persones sense sostre com a dispositiu referent a la demarcació de Girona, i és un dispositiu que en aquest cas necessita moltes reformes, moltes millores. Per tant, en aquest cas el que nosaltres hem fet des del govern és començar a fer un abordatge integral de les millores que necessita la SOPA. No només les millores, diguéssim, a nivell estructural, sinó també les millores a nivell de personal i tot tipus de recursos, etcètera. Després us compartirem també la feina feta en matèries de polítiques de gènere, específicament, en aquest cas, el servei el SIAD, diguéssim, que és el Servei d'Informació i Atenció a les Dones, que aquí el que hem fet és fer un desplegament de serveis i intentar aproximar el servei en els barris. Per tant, un dels primers projectes que hem desplegat és el SIAD en els barris, on els professionals i els tècnics del SIAD atenen dones una vegada al mes en els diferents centres cívics que hi han a la nostra ciutat. Llavors, un altre servei que complementa aquest projecte en concret és el de tenir un pis propi d'emergència per casos doncs això, com el propi nom indica, per casos d'emergències, dones que pateixen situació de violència en un període com el cap de setmana o dies festius, doncs que, bueno, que tinguin aquest espai de seguretat i calma, mentre no són ateses tant pel SIAD com pels cossos, etcètera. I un tercer projecte que també complementa molt bé aquest desplegament és el servei de dones acompanyant altres dones. És a dir, és un servei que nosaltres des del SIAD el que hem fet és agafar un grup de dones voluntàries que han patit i han sortit d'aquest maltracte, doncs que vagin a acompanyar altres dones que estan visquent la situació de violència in situ. Per tant, és un servei que també està tenint molt bona rebuda, en el sentit de dir que és un servei que les dones entenen que és un servei molt proper i de dona a dona, no? Llavors, altres projectes que també hem desenvolupat, que són per sensibilitzar i conscienciar en matèria de violència, i no necessàriament només de violència, sinó, bueno, necessitats de les dones, és el punt vermell, que és un punt d'informació, sensibilització, orientació, etcètera, de la dona per l'abordatge de la menstruació, que és un tema que encara és força tabú, a la nostra societat. Llavors, també hem desplegat, o per primera vegada hem impulsat el punt lila familiar, que ve a ser com el punt lila que coneixem pels abordatges de les violències o per les prevencions, però en aquest en concret familiar, perquè el que fa és convidar a les famílies amb els infants, no? A fer espais de joc, però tot i ser espais de jocs, alhora el que volen és conscienciar i treballar el tema de les violències amb els propis infants. Llavors, més projectes que hem engegat des d'Igualtat
seria el de l'oficina o dels serveis per la no discriminació. Aquest és un projecte que també ve subvencionat o financiat no només per la Unió Europea, sinó que és un projecte que es treballa amb diverses administracions i que l'objectiu final és fer l'abordatge aquí de les discriminacions, ja siguin lingüístiques, ja sigui per qüestió d'edat, ja sigui per sensellarisme, ja sigui per una qüestió racial, etcètera. És a dir, que el que vol és fer l'abordatge d'aquests 13 eixos que poden ser en un moment determinat, poden ser formes de discriminació. Llavors, també estem consolidant, perquè ja serà el nostre segon any consecutiu, hem recuperat l'escola d'estiu d'antiracisme. Aquest projecte, conjuntament amb la universitat i amb la càtedra antiracista i amb la Fundació Sergi, doncs, és una setmana en la qual diferents entitats, altres universitats, etcètera, doncs ja es troben en aquest espai de debat i de diàleg i fins i tot de formació, no? Per abordar el racisme. O sigui, és un abordatge des d'educació, però també des de qualsevol altre punt de vista de la societat del dia a dia. En aquest mateix sentit, també hem fet la campanya de Són senyals, és una campanya que ajuda una vegada més a visibilitzar, a conscienciar el tema de les violències i especialment les violències LGTBI fòbiques que sovint queden com més desapercebudes, no? Dos qüestions o dos punts més que també des de l'actual govern i des d'Igualtat hem impulsat és la penjada de banderes tant del poble gitano, col·lectiu, que ja sabem que ve reconegut, no? En tots els marcs, amb tots els marcs legals. Llavors, l'any passat, perdó, en aquest cas, per primera vegada, vam penjar la bandera en el balcó, al balcó de l'Ajuntament d'aquest poble per tal de reconèixer-lo, no? Així mateix també hem aconseguit penjar per primera vegada la bandera del col·lectiu LGTBI, que tampoc s'havia donat mai. Per tant, el que s'intenta és, sí que pot ser o es pot interpretar com quelcom merament simbòlic, però sí que les penjades de les banderes a la casa gran, a la plaça de la Vi, que ens representa a totes i a tots els que vivim a Girona, doncs és tot un reconeixement que nosaltres des del govern estem treballant a fons amb aquests col·lectius més vulnerables, no? Llavors, des de l'Ajuntament també hem aprovat el Pla d'Igualtat d'Empresa, perquè entenem que la igualtat doncs ha de començar a casa nostra, no? Això seria una mica el resum en quant a matèries d'igualtat i justícia social. Llavors, en cooperació, doncs, ens hem posat a treballar per una Girona més connectada amb el món i més compromesa amb la justícia global, no? I és en aquest sentit que una de les primeres accions que vam dur a terme va ser aprovar un programa, per tant, contractar, reforçar l'equip tècnic per una Girona Educa per la ciutat, per la justícia global. Llavors, també, tal i com ja dèiem, no? Una altra de les accions molt rellevants, que ho hem de dir així, és el nou pla director, que tenim un pla director caducat de feia 16 anys, doncs, nosaltres ens hem posat, ja tenim la diagnosi i ara mateix doncs, el que estem fent és anar redactant els objectius del pla director. Llavors, un projecte que hem recuperat també perquè era com molt reivindicat per la comunitat educativa és el DENIP, no? El Dia Escolar per la No Violència i per la Pau, en la qual hi participen diverses escoles de tota la ciutat. A escala internacional ens hem adherit al MedCities, una xarxa de municipis
de la Mediterrània que treballa conjuntament en projectes de desenvolupament sostenible i justícia global. Això lligat amb la projecció que estem tenint a nivell internacional, doncs aquí, des del Fons Català de Cooperació, liderem a Girona, liderem la Comissió de Migracions i Desenvolupament, una tasca clau en el context global. Tot això no ho estem fent sols, tot això és fruit d'un treball conjunt entre entitats, entre institucions, col·lectius professionals i sobretot entre totes i tots nosaltres, gironins i gironines, no? Bueno, perquè volem construir una ciutat més justa, més equitativa, més acollidora, més igualitària, etcètera. I ho seguirem fent amb vosaltres des del compromís i des de l'esperança. Això seria una mica el resum del que estem fent o del que hem fet, del que hem dut a terme fins a dia d'avui.